El tràmit per sol·licitar un espai al Mercadet de Nadal del Port de Pollença de 2023 està disponible en els tràmits destacats de la seu electrònica. També hi podeu accedir a través de mercats i venda ambulant i a continuació clicar sobre el tràmit. Si cliqueu a l'enllaç d'informació trobareu la fitxa informativa amb les instruccions sobre el tràmit. En aquest cas, és important destacar que només hi podran participar els comerços del terme municipal de Pollença. El termini d'inscripció per presentar les sol·licituds és de l'1 al 13 de desembre. Per iniciar el tràmit, heu de clicar sobre Tramitació electrònica. A la primera pantalla heu d'indicar si actueu com a representant o interessat. A continuació, trobareu el formulari en què heu d'introduir l'adreça electrònica a la qual voleu rebre les notificacions que sorgeixin arran d'aquesta sol·licitud. Després, heu d'indicar el nom del vostre comerç i la direcció. A la pantalla següent, podeu adjuntar tota la documentació que considereu necessària. Finalment, només heu de clicar que heu estat informat sobre la Llei de Protecció de Dades que regeix sobre aquest tràmit i que el voleu signar voluntàriament. Un cop signat, us apareixerà el justificant de la sol·licitud que podreu descarregar o imprimir. Si teniu dubtes, a la pàgina principal de la seu electrònica trobareu els telèfons d'ajuda per a incidències tècniques i consultes referents als tràmits.